però n'invertiré menys, farem una cosa, ho retallarem. Primer, és evident que subscric tot el que s'ha dit aquí sobre la Fundació Nexe, per raons òbvies. Ara fa justament 2 anys, aquesta setmana, amb la Cecília estàvem a l'Auditori de Barcelona engegant el Molta pels Quiets, fent aquell gran concert amb la col·laboració de la Casa, del Canal 33 en concret, i allò clarament va ser una llavor de posar en relació elements positius de la nostra societat, de la creativitat, i l'element que acostumem a associar a la discapacitat, que sempre és el dolor, que sempre és més el que no la capacitat. A partir d'allà han anat sorgint diverses iniciatives i, per tant, aquesta del Teaming que avui culmina amb aquest esforç col·lectiu de tots vosaltres, com a treballadors de la corporació, a mi em congratula especialment i m'hi sento molt orgullós i amb molta sintonia. Jo quan em deien, bueno, intervé i tot plegat, doncs home, sí que m'agradaria explicar un parell de coses d'àmbit una mica més social o potser una mica més general, més enllà dels casos particulars nostres que hem viscut i que vivim i que sempre són l'anclatge, sempre és el testimoni d'algú que coneix bé, que viu una cosa, qui acaba tenint més força per convèncer els altres que allò té un interès. Però és que en té d'interès, per raons diverses. Primer perquè ara hem caigut de la figuera, com sabeu, i en la nostra, diguem, actualitat social es parla de crisi d'una manera molt general i molt palpable. La discapacitat i tots els que hi hem tingut relació és una convivència amb la crisi i amb crisi de vegades molt radicals, i per tant també desenvolupa un determinat tipus de punt de vista, de posicionament i d'estratègia de resposta. Per tant, diguem, no és d'estranyar que el nou projecte de Teaming tingui relació també amb la discapacitat, perquè és una reflexió que va més enllà dels bons sentiments, més enllà, diguem, de les emocions humanes que tots sentirem. Jo crec que té una translació social que no és gens negligible. D'una altra banda, el propi sistema aquest del Teaming, del qual vosaltres heu format part i que avui justament això ens porta unes armilles que jo crec que deuen ser homologables pels Mossos d'Esquadra, i jo estic encantat perquè a partir d'ara els nens de Nexe ja no podran ser multats quan viatgin massa ràpid. Doncs el Teaming justament és una retallada, ara que no sentim a parlar de retallades per tot arreu, és una retallada autoinfligida, una retallada, diguem, assumible, és un detall, més que un retall, és un detall que vosaltres heu participat, és una bona idea que es gestiona en horitzontal, que es gestiona democràticament, com ho heu demostrat, triant a qui ho aboqueu. I això ens ha de fer pensar també una mica en que moltes vegades les revolucions més potents són aquelles que parteixen dels detalls més petits i les menys heroiques i potser les menys visibles de vegades, perquè treure €1 del vostre sou cada mes és un fet, diguem, poc visible, però avui, carai, diguem, això té una visibilitat important. I sobre el fet, doncs, que hàgiu decidit i continueu, diguem, parlant amb els vostres companys i que estigueu avui tancant i donant aquí un xec i engegant un de nou, a mi això em congratula molt perquè crec que bàsicament és una qüestió d'actitud. I jo, que he pensat, carai, ara ja expliqueu comptes fins i tot als directors de fundacions, els pobres que vivim del cuento com jo, que ens quedarà, no? Jo us volia explicar un conte també, però ja veig que no podem superar això, però us explicaré per acabar un record només que a mi em resulta, i aquests dies o aquests temps que vivim ara, especialment interessant. Jo soc de Nou Barris, jo vaig néixer en un lloc d'al·luvió a la plaça Virrei Amat, en el qual hi havia molta immigració. De fet, els meus pares eren immigrants interiors, d'un poblet i l'altre d'un altre. Doncs jo era el català, era el raro del barri, diguem, però no deixàvem de ser un barri amb formació total als anys 60. Doncs bé, en el meu barri hi havia un edifici que encara existeix ara, al carrer Amílcar amb Cartellà, que em va provocar alguna mena d'al·lucinació durant la joventut. Sabeu que quan som joves i tendim a anar-nos-en de festa i tornem tard, després d'haver consumit alguna mena de líquids diversos i tot plegat, venim en un estat... Jo tornava a casa sovint i sempre que passava per aquell edifici el veia diferent.
cada nit el veia diferent. Hi havia unes nits que passava i veia unes rajoles valencianes, no? I tal, jo sortia a festa un altre dia, no havien passat ni 3 dies, tornava a passar i deia, hòstia, però no hi havia rajoles aquí, i estava tot absolutament blanc, encalat, no? Una altra època era de totxos, en fi, jo cada cop temia més per la meva salut mental i per la meva capacitat, diguem, de percepció de la realitat, fins que un bon dia hi vaig passar de dia, diguem, no hi vaig passar de nit, sinó que hi vaig passar de dia, i em vaig adonar que era una escola de formació professional especialitzada en paletes, guixaires, i el que estava veient eren les pràctiques de tots els estudiants que el que feien era, ara toca encalar, doncs encalaven, ara toca rajola valenciana, enrajolaven, i davant dels meus ulls allò era una fascinació. Aquell edifici a mi sempre m'ha explicat bastant com era el meu barri i com era el meu barri o qualsevol societat en constant creació, i em serveix bastant per intentar entendre com és ara avui la societat en la que ens toca viure, perquè si no la veiem així, malament rai. Un exemple com el teaming, que vol dir que és una aportació constant, tan modesta com convingui, però constant, em sembla molt semblant a aquest edifici que canvia de rajoles cada quan, que sempre es renova però sempre és el mateix. I el que jo he viscut, o el que vam viure o vivim tots els que hem tingut relació, doncs amb Nexa o en general en qualsevol centre que tingui a veure la discapacitat, és que aquesta energia imprescindible per tirar endavant davant d'una adversitat i del dolor i d'una situació com la dels nostres fills o de xavals amb discapacitat requereix reinventar-se cada matí i si convé ara amb unes armilles protectores salvavides, doncs armilles, i d'aquí 2 anys seran que ja les cadires, no sé com seran, doncs les cadires, no? Però al capdavall és una qüestió d'actitud i a mi em sembla que és una bona contaminació, és una contaminació positiva el fet que hem tingut tots els que tenim relació o hem tingut relació amb la discapacitat, i quan expliquem a qui no en té des de fora el vertigen que significa això, em penso que hi sortim en avantatge tots, de manera que avui Nexa i els seus nens us agraeixen moltíssim aquests 6.000 euros o aquests 5.963 euros que el vostre esforç, la vostra solidaritat els ha donat, però sapigueu que estic convençut que vosaltres també els hi heu d'agrair als nanos i que vosaltres rebeu també un influx benèfic d'això. Moltes gràcies.